Si recordeu quan vam fer el taller, un dels problemes que tenia el formulari és que no permetia editar l'aparença. Doncs ara això ja ho han canviat i ara podem incorporar modificacions en el disseny. Es fa anant ací a Visualitza, canvia el tema i recordeu que hi havia uns temes determinats que són estos, que s'han renovat, però és que ara a més podeu vindre al bàsic, accedir a Personalitza i, per exemple, una cosa que es demanava, que era el fons de pàgina, canviar-li, per exemple, la imatge. Ara com ara podem seleccionar i triar una imatge determinada i, per exemple, ara veureu que podem posar una cosa com el logo de la UA. Veieu? Així al fons. Evidentment és terrible perquè és una imatge molt menudeta i es repeteix molt, però podeu posar una sola imatge, una foto de les grans i per tant cobriria tot el fons. I el mateix doncs, es pot anar canviant la imatge de la capçalera, el títol, fons del formulari, etc. És qüestió d'anar provant.